avui és un dia molt especial. L'any passat van perdre més que la vergonya amb un calendari solidari pujat de to que va causar furor entre els veïns d'Horta i va recaptar més de 4.500 euros pel menjador social al Caliu. I aquest any s'han atrevit a cantar i ballar a ritme de rumba. Que no, mai no compraràs tot sol. Sota el títol Compra Horta, més d'una cinquantena de botiguers s'han tornat a implicar per una bona causa amb un videoclip solidari que ha vist la llum després de moltes hores i gràcies a la col·laboració dels rumberos de Lito, del col·lectiu hortenc de Sant Gaudenci. Teníamos que buscar algo diferente y algo que tuviera gracia y que tuviera un poco de sentido también. Y vamos, aquí lo que miramos es que cada año hacer una cosa solidaria, entonces se buscó algo que podía tener, ¿no?, una atracción para la gente y podía comprarlo. Fem una mica de germanor amb el comerç. Ara que estem passant una situació econòmica, doncs que tothom ja la sap i que és dura per nosaltres i que encara hem de treballar amb més força, doncs aquesta iniciativa doncs ajuda doncs a riure una mica i obrir cada dia la persiana doncs amb un somriure. Enguany, els diners recaptats amb aquest pack solidari, que inclou el DVD i un calendari, seran pel Centre d'Educació Especial Carrilet, que treballa des del 1974 atenent a persones amb autisme al barri. Les famílies és un orgull que es pugui visualitzar la feina que fem, que es puguin visualitzar els seus nanos, que surtin sense cap tipus de complexa, no? I que puguin dir, bueno, pues, aquest és el meu fill, ha fet un dibuix que està en un calendari que tindrà molta gent. Això està bé, perquè si no moltes vegades és difícil que aquests nanos puguin visualitzar-se, però no visualitzar-se des de, ai, pobre, té un trastorn, sinó des de, ha fet aquest dibuix o explica la seva escola a un mitjà de comunicació. Nosaltres som una entitat molt ubicada en el barri, no? Els nostres nanos compren en el barri, hi ha tot un treball dels nostres nens d'aprendre, no? Aprendre a anar a comprar, aprendre a passejar, aprendre a moure's en un entorn social. Llavors sí que és veritat que estem com molt integrats en aquest sentit al barri i que tenir aquesta relació amb els comerciants doncs facilita, no?, aquesta integració. Amb la venda d'aquest videoclip, Carrilet introduirà una nova via de treball relacionada amb l'expressió artística i plàstica dels nens, a més d'impulsar la recerca sobre aquest trastorn i la creació d'un nou fons documental sobre la malaltia.